això de la soldadesca del Jo la teoria dels francesos l'ha sentida, però... És bonica, no? Perquè això queda... Jo si fora me la creuria. Jo inclús he sentit que representaven hasta Flandes, les tropes de Flandes protestants. Com eren protestants, al bando molt. Però jo crec que el que són mosqueters, això és el que té més... Més francesa. Sí. No són mosqueters per ser francesos, ja. No, perquè són els hereus dels... Disparen en mosquet. Bueno, entonces no sé què fer allí. A veure com és això. Pues digues, segons Don Paco, o Sí. Anem a repetir-ho així, sí. No, ja està, ja és el final. però quedarà un trosset, no? No, ja no. No, perquè al final de la discussió política... Paco de la Venta.